Benvinguts a este modest acte en el que conmemorem el primer aniversari de José Manuel Prieto com a alcalde de Gas. Senyors, molt bona nit. Hem vingut ací per criticar al senyor alcalde. Comencem. És maniós, metòdic, perfeccionista, puntual, omnipresent. José Manuel Prieto. Nosaltres governem per a tots. Escoltem a tot el món. Votaren el que votaren. Pensen com pensen. Facen com facen. Vinguen d'on vinguen. En este projecte caben tots. Nosaltres els nostres valors els tenim ben clars. Il·lusió, esperança, camí, rumb, solució. Crec que tot això ho hem traçat en estos anys tan complicats. I no se'ns oblida cada dia d'este govern que eixe és el camí que hem de recórrer per arribar a la ciutat que volem, que és aquesta ciutat que estimem. Avui fa un any i falta un any per a tornar a fer que este partit guanyi les eleccions municipals. Això és el més important.